I del cinema anem a les sèries, perquè la productora americana HBO ha estrenat el tràiler de la tercera temporada de la sèrie Westworld, en què apareixen imatges de Besalú. La gravació de la sèrie, recordem, va tenir lloc el 22, 23 i 24 de maig a la Vila Comtal, sota una gran expectació. La població garrotxina, com poden veure, hi apareix transformada en un poble italià ocupat pels nazis durant la Segona Guerra Mundial. La tercera temporada d'aquesta sèrie s'estrenarà el 2020 i des de l'Ajuntament s'espera que a llarg termini el turisme creixi gràcies a la participació de la Vila Comtal.